conèixer organitzacions que treballen, o sigui, que tenen un servei de lluita i d'activisme a nivell local i connectar-les. És a dir, no només connectar-les, sinó també donar-los visibilitat. O sigui, és el que sempre diem. Ara sembla que es parla sempre de l'ultradreta, de que tot és negatiu, però després també hi ha moltes organitzacions que a nivell local tenen una gran tasca i fan una gran contribució. I llavors, en el nostre cas, com que estem movent-nos amb caravana, què menys, no?, que intentar connectar aquestes... temes que yo he pescado con las buenas prácticas y creo que los temas son parejas. Creo que la educación viene con la ciudad para ser más... Integre los derechos sexuales y reproductivos. La agenda, no sé si conocéis la agenda, creo que sí, ¿no? Sí. La agenda, por primera vez, esa agenda de desarrollo, también se ha de implementar en los estados.